Pot influenciar un mèdium en una canalització espiritual? Farem un petit comentari sobre com pot influir o influeix un mèdium en una canalització espiritual. Per comentar aquest tema, ho farem basant-nos en una canalització d'ajuda a un ésser espiritual i les explicacions atribuïdes al germà Josep, un dels nostres guies. Comunicacions realitzades a l'espai espiritual el dia 25 d'abril del 2016. Per respondre a la pregunta esmentada anteriorment, cal indicar en primer lloc que l'ésser espiritual que es manifesta ho fa utilitzant el vocabulari que coneix el mèdium o la mèdium, ja que no pot ser d'altra manera, o sigui, que encara que de forma inconscient o involuntària qui canalitza influeix en la forma d'expressar-se a l'ésser espiritual. Però cal tenir en compte que aquest fet no influirà mai en el seu contingut i molt menys en la seva finalitat. Hem de dir que totes les comunicacions, siguin orals, psicografiades o de qualsevol altra forma sensorial coneguda, són el resultat de la transmissió de pensament a pensament, és a dir, que l'ésser espiritual transmet el seu missatge mitjançant el pensament i aquest és captat pel pensament del o de la mèdium i aquest ho tradueix en les paraules que coneix i expressa, ni més ni menys. D'altra banda, i en el cas que l'ésser que es manifesta estigui en el que en dieu estat de pertorbació o que desconeix el seu estat, el mèdium conscient pot conduir fins a cert punt la situació en què es troba. Per poder entendre millor el que s'ha exposat, donarem una breu explicació sobre un dels casos que es van produir en la data que hem esmentat en el segon paràgraf. Aquell dia, entre els éssers que van poder ajudar a fer el traspàs a la llum, hi va haver un cas molt singular. El germà que es va presentar va morir cremat en un incendi. Així ens ho va manifestar ell. Si intentem posar-nos al seu lloc, ens serà fàcil entrar en un estat molt desesperant, podent imaginar el gran dolor que es deu sentir quan t'estàs abraçant. Però ell no mostrava en cap moment una gran desesperació ni un patiment inaguantable i tampoc expressava cap mena de dolor físic. Això sí, l'acompanyava una gran mostra de por. Fins i tot podríem qualificar-lo d'horror o terror, ja que era conscient que no podia escapar d'on estava i que anava a ser devorat per les flames. L'estranyesa d'aquest comportament, encara que immersos a la feina d'ajuda, va passar per la ment de més d'un dels que estàvem allà. Per això, en acabar els treballs d'aquell dia, un dels nostres guies ens va donar aquesta explicació. Aquest germà que heu pogut entendre per tal que entengués la seva situació, com heu pogut comprovar, es trobava en un incendi, sense poder escapar, envoltat de foc, i aquest, finalment, el va atrapar, produint-se d'aquesta manera el seu desenllaç. Per què no mostrava cap dolor ni desesperació? Ens podem preguntar. Què li ha produït aquest canvi? Per què la seva desesperació no era intractable? Com us he dit abans, posem-nos al seu lloc. Ens estem cremant, les flames estan devorant el nostre cos
fins al punt de produir-nos la mort. Quan això passa, el dolor ha de ser irresistible, el sofriment inaguantable. Per què l'ésser no mostrava aquest estat? Què ha pogut passar? La resposta és més senzilla del que sembla. I és aquí on precisament ha influït el mèdium, en aquest cas. Quan s'acosta un ésser a un o una mèdium, perquè pugui ser ajudat, el que es canalitzarà serà el pensament de l'ésser espiritual i el mèdium, fins a cert punt, pot triar l'últim moment viscut o altre anterior, encara que proper al desenllaç. Hi ha mèdiums conscients que, com ho podria dir sense molestar a ningú? Hi ha mèdiums que valoren la seva feina segons la intensitat del dolor, el patiment que senten i la quantitat de llàgrimes que vessen. Això no vol dir que els agradi patir, però estan convençuts que així han fet millor la seva feina i han ajudat més o millor. Un mèdium, com el que hem esmentat, fàcilment hagués escollit aquest germà en el moment que sentia el dolor físic, el que sentia l'ésser en el moment que va morir cremat. Sabent lo dolorós que és, quan hem patit una petita cremada, ens torna a portar a pensar en el gran dolor físic que havia de sentir l'ésser en el moment de desencarnar i possiblement us podeu tornar a preguntar com és que aquest ésser, encara que s'ha presentat amb un patiment notable, no ha mostrat l'horror i la desesperació que havia de patir mentre es consumien les flames? La resposta a la pregunta és aquesta. Tothom sap que la majoria de germans que us acostem perquè els ajudeu no són conscients de la situació que estan vivint, ni del lloc on es troben. Aquest fet és el que aprofitarà el mèdium per poder captar mitjançant la connexió de pensament un altre moment que encara que proper al desenllaç, com ja hem dit, no sigui tan dolorós. L'ésser del que parlem va sentir moltíssim dolor i va patir molt en els seus moments finals, però en els seus últims minuts viscuts, aquest germà, encara que sentís por, fins i tot estant immers en la desesperació que comporta adonar-se que no podria escapar d'aquell infern i que possiblement moriria cremat, el seu dolor i desesperació no era tan gran com en els minuts finals. Doncs, aquest moment anterior és el que ha escollit el mèdium i no l'últim. Ara us podeu preguntar, què s'aconsegueix actuant el mèdium o la mèdium d'aquesta manera? En actuar així s'aconsegueix en primer lloc que l'ésser desencarnat no ha reviscut aquell moment tan horrorós que el va conduir al desenllaç i també s'aconsegueix que el mèdium no hagi hagut de patir aquest dolor en la seva pròpia matèria. D'aquesta manera, tots dos han estat ajudats, un sense tornar a sentir dolor i l'encarnat sense castigar el seu cos físic. Al parlar sobre aquests fets, sorgeixen moltes preguntes. Possiblement no les acabaríem mai, ni de fer-les ni de donar respostes. Una altra que segurament surt en aquest moment és, actuant d'aquesta manera, el mèdium no deforma la veritat. La resposta torna a ser senzilla i l'aprofitarem per recordar que se'ns ha donat la llibertat de poder triar, d'actuar segons el que creiem. A aquest fet en diem lliure albir.
Sobre aquesta llei, generalment, pensem que tan sols ens serveix per triar per fer una cosa correcta o una altra, que no ho és. Però no és sempre així, ni de bon tros. Moltes vegades, a l'hora de triar un camí en concret o un altre, no canviarà el resultat i possiblement un pot ser més tortuós i l'altre més planer. En aquest cas, per què no triar el segon? Aquesta és la importància de poder triar el millor moment, el menys dolorós, d'agafar les coses d'una manera o d'una altra. Tingueu en compte això, el ser més o menys positiu, o com us diria el mèdium que ha canalitzat aquest cas, ser més o menys egoista. Voler patir o no, això és el que ha estat per ells. Bé, de vegades, d'aquest suposat egoisme sorgeixen preguntes com les que han sorgit sobre si actua o no correctament, i d'això en podem treure una lliçó i un profit.